El Consell de Vila de Vacarisses. Què és? El Consell de Vila és un canal de participació ciutadana on s'informa, es debat i es cerquen solucions que afecten la majoria de la població. La gestió és compartida entre l'equip de govern i la ciutadania. Per què serveix? El Consell de Vila té la funció de consultar, assessorar i proposar per incidir en les polítiques municipals on l'Ajuntament té competències. Qui en forma part? El Consell de Vila és obert a tothom i en forma part tothom qui ho vulgui. Tothom pot dir-hi la seva i s'hi recullen les diferents opinions que s'hi exposen. Com ho fem? Diferents representants de les entitats i de la ciutadania formen la comissió permanent. Aquesta és una comissió gestora que proposa els temes a debatre. Quan ens trobem? Es celebren 4 sessions plenàries a l'any, una cada 3 mesos. La data, el lloc i l'ordre del dia amb els temes que es porten a debat es comuniquen a través del canal de Telegram del Consell de Vila i del web Decidim Vacarisses.